Perdoneu, és que m'enganxeu aquí llegint Els estranys, de Raül Garrigasait. Us el recomano, aquest llibre. A més, precisament, mireu, és el Premi Llibreter 2017. De llibres, de lectures, de lectors, en parlarem en aquesta edició del Banyoles Comerç i Turisme amb l'Irene Tortós de la llibreria L'Altell. No us ho perdeu aquest programa, perquè els que els agrada llegir tindrem una varietat espectacular de llibres. Però abans mirem el següent reportatge. Fins ara mateix, no marxeu. L'associació Banyoles Comerç i Turisme repartirà 10.000 tiquets de 30 minuts de pàrquing gratuït aquest 2017 entre els clients dels establiments de proximitat. Aquest serà el quart any que es porta a terme aquesta iniciativa, que té sempre molt bona acollida entre els establiments i els clients. Llavors el botiguer pot obsequiar als seus clients amb aquests tiquets, que cadascú val 30 minuts d'aparcament gratuït, com ja he dit, i llavors simplement és anar a la màquina on normalment hi posem les monedes per poder treure el tiquet d'aparcament i entrar al codi que té el tiquet. Cada tiquet en té un de diferent. I la màquina imprimeix un val per aquests 30 minuts, que es poden prorrogar també, és a dir, podem posar un número de codi i afegir-hi uns diners i llavors a part dels 30 minuts s'incrementa l'import que nosaltres hi vulguem posar. L'objectiu de la campanya és posar facilitats per poder fer amb comoditat les compres al centre de la ciutat, podent aparcar el cotxe a prop i no havent de pagar per estacionar si és una compra curta o estalviant-se els primers 30 minuts. El 2016 es van esgotar tots els 10.000 tiquets i aquest 2017 n'hi torna a haver 10.000 més per repartir. No us oblideu de demanar els vals quan feu les compres o bescanviar els tiquets de compra a Cal Moliner. La vostra butxaca us ho agrairà. Molt bé, doncs ja estem a la llibreria L'Altell i anem a parlar amb l'Irene a veure què ens explica i quin llibre ens recomana. M'acompanyeu? Molt bé, la llibreria L'Altell. Irene, què tal? Hola, bones. Molt bones, com estem? Molt bé, bon dia. Escolta'm una cosa, a la casa dels llibres podríem definir la casa d'un bon lector sempre, ha de venir a L'Altell i trobarà qualsevol llibre, eh? Podríem dir quasi bé. Bueno, i si no es troba qualsevol llibre, es busca. Sí, es busca i es demana, i de vegades és impossible, però majoritàriament es fan aquestes coses, i molt tant. Bé. Escolta'm una cosa, la llibreria a L'Altell, com van ser els seus inicis? A quin any o quan es va fundar? Com va venir la idea de L'Altell? Això fa molts anys. Jo, de fet, abans no es deia L'Altell, la llibreria neix com a llibreria escolar davant de l'escola de la vila. Fa molts anys, més de 40 anys, deu ser 43, 44 anys, deu ser ja, i llavors hi era dels pares, els pares varen estar-hi molts anys, justament, i un bon dia, pels vols de les Olimpíades, l'any 91, varen obrir L'Altell a la plaça dels Torers, a la plaça dels Torers, a sota les voltes, van obrir un local petit, i al cap de molt pocs mesos el varen ampliar i donava de carrer a carrer. Allà és quan jo m'incorporo i amb el nou nom de L'Altell i portem el negoci doncs, del món del llibre i la papereria i tot el que hi havia, perquè hi havia de tot, la mare i jo. A partir d'aquí vaig dedicar-me més en el món del llibre i va canviar la llibreria. Però llavors l'última ubicació i la final ubicació és aquí allà on estem ara ubicats, que estem en xamfrà en plaça dels Torers, carrer de la Canal, i de fet centre pel carrer de la Canal, i aquí és definitivament on ens voldríem quedar.
perquè moure llibres és... És complicat, eh? A més, llibres de tot tipus, perquè si aquí si hi ha algun lector que li agrada la ciència, si li agrada la natura, cultura, còmics, etc, tenim un ventall, potser tardaríem tot el programa per explicar quina varietat de llibres podríem trobar, no? I de lectors. Sí, hi ha molta varietat de llibre, molta varietat de lector, però bueno, també estem a Banyoles, eh? I a Banyoles el consum de llibre... És baix o alt? Això no es pot dir, no se sap mai. El consum del llibre va molt a ritme de lectura i també tenim els iPads i hi ha moltes coses que avui en dia es llegeix d'una manera diferent, saps? Però ja hi ha lectors, i sobretot hi ha lectors petits que pugen, que llegeixen i que els estem ensenyant a llegir perquè siguin els lectors del futur, perquè són els petits els lectors del futur. I lectors grans en tenim, és clar que n'hi ha, i molts, i llavors també tenim Girona a la cantonada, però bueno, jo crec que qui coneix l'Altell ja sap que intentem tenir una mica de ventall perquè la gent no se'ns en vagi de Banyoles i una miqueta ens complementem amb els altres llibreters. Després parlarem del tema de llibres, el tema del paper, si hi ha el rumor aquell que diuen que el que és les xarxes socials, la nova tecnologia enterrarà el llibre convencional, com anirà tot això, però parlem una mica dels lectors de la botiga, perquè com comentaves, no? Els petits comencen a llegir. Com s'ensenya un lector a llegir? Perquè la lectura la portes a dins o és una cosa que has de descobrir tu, l'has d'anar practicant? Com definiries un bon lector? Com començaria un lector? A veure, el lector de vegades s'hi neix, però moltes vegades, i sempre, la gran majoria, el 90% es fa un lector, perquè el que hi neix també es fa, i es fa amb els gustos i es fa amb el que va llegint. I nosaltres som el que llegim. Si tu has llegit uns llibres a la teva infantesa i vas llegint altres llibres que et van ensenyant, que et van formant a tu com a persona i individu, llavors tu ets el que has estat llegint, llavors et fa millor persona perquè estàs aprenent infinitat de coses i desborda la imaginació. Per tant, els nens es fan llegint i es comencen amb les lectures que els hi poden fer els pares. Bé, de fet, des de molt petits, ja amb els llibres de cartró, ja parlen sols, sense text, a vegades amb música, amb les simples imatges, els pares, amb el contacte amb els pares, explicar-los. Llavors ja hi ha la lectura acompanyada, els pares els expliquen contes, que és molt important que expliquin contes als pares, a tots els nens i nenes, de veritat. Hi ha les escoles que també s'expliquin molts de contes, i això s'està fent, però també cal dir que quan el nen sap llegir, s'ha de continuar llegint amb ells, s'ha de compartir la lectura. No vol pas dir que un nen que sàpiga llegir ja llegeixi tot sol i la mar de bé. No, a vegades als nens també els agrada que els pares puguin dialogar amb un llibre, no? Fer una estrofa un o l'altre, o bé llegir un llibre acompanyat, un llibre d'una miqueta més de nivell, de vegades, però penso que aquest contacte és molt bo perquè el nen creixi acompanyat per la lectura i de gran sigui totalment independent de totes aquestes coses i pugui escollir els seus llibres, sigui totalment autònom. Parlarem d'activitats que porteu aquí al TIC, com per exemple els pessics de lectura, tipus de xerrades que també feu, no? de narracions... Sí, nosaltres fem moltes coses i per mi de les coses més importants que té la llibreria són els clubs de lectura. Els clubs de lectura. Els clubs de lectura, que de fet els comencem ja fa 3 anys que els fem, serà el quart any, aquest quart curs, amb nens a partir de 8 anys fins a 14, i després ja tenim els d'adult. A més, tenim un d'adult, un d'anglès, i tenim un d'àlbum il·lustrat, exclusivament, que aquest és també per adult. Llavors, pensem que fer clubs de lectura és acompanyar i ensenyar nous llibres que segons el criteri lector moltes vegades no es quedarien perquè o bé les portades no són atractives o són llibres que amb la allau de novetat que arribem a tenir els llibreters passen molt de pressa per valleixer i desapareixen. Llavors rascut una mica llibres que crec que cal conèixer d'escriptors que de vegades no se'n parla i que crec que són molt importants, tant a nivell per nens petits, de la Christie Noslinger, el Dahl ja es coneix moltíssim,
Llavors el rodari sí que es coneix, però tampoc es llegeix massa. I també ho barrejo amb autors més actuals i que de vegades també els portem a la llibreria. Però penso que el nen, o sigui, si hi ha els llibres infantils que hi ha ara, són perquè aquesta gent ha llegit llibres d'autors molt grans i molt importants. Podria ser, per exemple, també en part el que ens comentaves, que la lectura, a part doncs, de ser un bon enriquidor, també és molt psicològic, perquè el que comentaves, una portada qualsevol ja ens diu que si ens agradarà o no ens agradarà. Per exemple, pot ser un llibre doncs, d'un autor boníssim, però la portada pot ser que no atregui l'atenció per inclús començar a llegir, no? Sí, això és cert. I de fet, sobretot passa molt amb mainada, això. Les portades són molt llamineres amb els nens, una portada atractiva, molt de color, amb una mica de ninot i que... I si hi ha més dibuixos, potser millor, no?, que llegir. Depèn, ha de ser molt atractiva una portada. Pensa que els editors es trenquen molt les banyes en fer portades i hi ha qui no té aquest recurs o que de vegades doncs, no té bon gust en portades. Això també és possible. Seria com la porta d'una botiga abans d'entrar si t'interessa o no el llibre. Aquí està. I llavors això és un reclam. És un reclam que se te n'hi vagin als ulls i que et miris al darrere de què va la contraportada i puguis llegir. Però nosaltres sempre diem, és la premissa que té l'Altell. El contingut és el més important. Si no agrada tant la portada, és igual, però si us el recomanem és perquè ens l'hem llegit i perquè creiem que us agradarà. Hi ha qui ens creu, i en els clubs de lectura ens creuen ja tots, els que venen, encara que no els agradi la portada, que això ha estat molt debatut en més d'una ocasió, però la veritat és que ens creuen i els agrada, i saben que arriba un moment que prescindeixen de portades i que van a llibres que realment els agradi i els cridi l'atenció a la temàtica. Parlem una mica de les anècdotes, perquè segurament que us ha entrat més d'un cop gent que no en té ni idea potser de llegir o va una mica perdut en aquest sentit. Per exemple, un que s'inicia, un noi, per exemple, o noia, que no li ha cridat mai l'atenció a llegir, però resulta que, mira, un dia es desperta, entra aquí, què llegeixo? O és molt és personal, això? No, ja hi ha qui... No entra per casualitat, diguéssim. No? De vegades venen acompanyats dels fills, que els fills llegeixen molt. I després comencen a mirar. Que llavors, ostres, a mi m'agradaria llegir, però és que no m'agrada llegir, què podries donar-me? Bueno, és el repte de tot llibreter aquest, intentar endevinar el llibre que aquesta persona adulta... Depèn de la persona, si ja sabries intuir quin llibre li agradaria, potser? No, juguem amb una colla de preguntes, això sí, què li agradaria llegir, si no té ni idea, doncs quin tipus de pel·lícules llegeix, en què s'encanta més, si agrada més ciència-ficció, realisme, històries reals, etc. Llavors, a partir d'aquí, doncs, comences a pensar quin llibre li podries donar. I tot depèn de la característica que té la persona, llavors recomanes un llibre o altre. No puc recomanar un llibre així a l'atzar sense abans conèixer una mica... Una mica quins són els tiros, no? Sí, exacte, sí. Molt bé. Parlem una mica de la llibreria. Com és el dia a dia d'una llibreria? Com us organitzeu personal? Com funcioneu? Com funcionem atabalats des que posem sempre el peu aquí dins. I per Sant Jordi encara més, segurament. Sí, bueno, sí. És que una llibreria vista des de fora és com una cosa molt, molt poètica, no? Molt, molt maca, però és que dins una llibreria justament hi ha tantíssimes coses a fer. De fet, saps que ara estem totes informatitzades, tenim portal web, tot això és el dia a dia. Aquí treballem amb moltíssims encàrrecs, llavors llibres que no tenim aquí físicament, en tants llibres que veus, sempre ens demanen llibres que no tenim. Que no n'hi ha, Sí. És curiós, això. Sí, però passen molt sovint i diàriament. He vist aquella pel·lícula, vull el llibre d'aquesta pel·lícula, no sé si és millor el llibre o la pel·lícula. Depèn. Hi ha moltes versions de coses que ens demanen, sí, i coses que surten a premsa, que no ho podem, a més és que no ho podem tenir tot, faltaria més, és que no, o coses més especialitzades. Llavors, hi ha les comandes, les reclamacions de comandes, l'atenció al client, ordenar totes les novetats que ens arriben, s'han d'escollir les novetats,
aquestes novetats són un filtre que s'han de passar, que aquest sí que el controlo totalment i exhaustivament jo. Quan arriben, llavors s'han de col·locar, molt ben col·locades i d'una manera atractiva perquè puguin agradar al consumidor final. I també, a veure, atendre els comercials de llibres que ens donen moltíssima informació a nivell de quins llibres poder escollir o recomanar. I fora de la feina, que la part romàntica que veiem, que es pensa la gent que a la llibreria llegim, i no llegim perquè no hi ha temps... Això és un mite que tothom es pensa. Els de la llibreria estan tot el dia amb llibres, jo hi llegeixo i això és un treball. I la veritat és que, home, hi ha d'haver-hi més feina que pas llegir. Sí, no tenim temps a llegir i de vegades no tenim temps ni a parlar-nos entre els treballadors. Aquesta és l'altra part, que ens diem les coses de pressa, corrent... Ràpida i... Sí, és complicat. Hi ha molta feina en una llibreria, és molta feina de cosetes molt petitones i ensenyar el funcionament d'una llibreria és complicat, és el dia a dia i durant molts mesos. I encara, al cap d'un any... No, i a més la gestió també de tots els llibres. Perquè aquí, per exemple, quan entres, tenim joves de 10 o 12 anys, literatura en castellà, novel·la negra, ja llegim llibres més potser infantils, petits, més o menys això. Sí. La gent quan entra aquí, doncs va directament al seu sector. Jo, per exemple, m'aniria cap aquí a joves, d'aquí a 10 o 12 anys, o cap on... Tu ja no ets jove, tu ja ets adult, Bueno, un jove no adult. No cal que et triguis els anys. Però, més o menys, sí que la gent ja sap on anar. Pensa que molts me venen ja des de petits, i el que arriba nou, evidentment... Com... Mica perdut. No, jo quan entro en una llibreria que no he estat mai, perquè jo sóc la típica persona que sóc una malalta de les llibreries quan viatjo, o sigui, és com un nas, has anat a totes les llibreries, com ho tenen col·locat, quina idea em poden portar, què puc fer, quina innovació... Curació també una mica, no? Bueno, una miqueta tot, i quines activitats, i com les condueixen, i bueno, a mi jo trobo que és una màgia, això. Llavors, quan sempre t'has de familiaritzar amb l'entorn, no? És com quan vas a un supermercat, has de mirar a veure on tenen els làctics i on tenen les coses. Doncs aquí passa una miqueta. Primer et mires, controles una miqueta què pot haver-hi a les lleixes i a partir d'aquí, si tens qualsevol mena de dubte, ja te pregunten. A més, saben, nosaltres portem a nivell identificatiu del personal, tots anem amb l'uniforme de la llibreria, per tant, ja saben perfectament qui treballa i qui no treballa. Molt bé, el que comentàvem abans, la gent entra, però abans dels llibres, home, tenim també una mica de paperera, no? Sí, tenim una miqueta de material escolar i lúdic i una miqueta atractiu, de regal també, cosa que fa una miqueta de complement amb el que és el món del llibre, val? I també igual les llibretes que sempre qualsevol lector escriu, i llavors estem les llibretes... I quatre cosetes, ens agrada tenir totes les cosetes de Longi, que ja que són de Banyoles, a més tenen punts, un producte... Punts de llibres també, no? No, això són tatus. Ah, tatus, sí. Vale. Seguir un punt d'aquests de... No, això és molt atractiu de tenir, són coses que complementen molt amb el que és, amb un dels temes que estem més especialitzats a la llibreria, que és la literatura infantil i juvenil i la narrativa, però sobretot això més infantil ho tenim que complementi amb l'altre producte. Amb l'altre producte, molt bé. Aquí res. Aquí veiem estanteries amb una mica de... Sí, perquè promocionem, per exemple, ara ha estat el Premi Llibreter, doncs promocionem el Premi Llibreter, ja anunciem el llibre que hi haurà de Club de Lectura per al mes de setembre. Acabem de fer venir de narradors, encara estan de promoció aquests autors, i llavors aquí posem així coses una miqueta llamineres que puguin cridar una miqueta l'atenció, que són més alternatives. Molt bé. I ara anem al meu apartat, l'apartat dels llibres... una mica més joves. Déu-n'hi-do, són gruixuts, pàgines, 500 pàgines, ben bé, o més? Bueno, hi ha de tot. Hi ha de tot, arreu, Això, sí. És un apartat on els joves se'l coneixen, s'hi troben, crec jo, molt a gust, que ens agrada molt interactuar amb ells, parlar i compartir lectures.
I ara que, si me deixes, m'agradaria fer-te una recomanació. I tant. La veritat és que acabo de... He llegit ara força justament d'aquest gènere i un dels llibres que més m'han frapat és el Sweet Sixteen. Aquest és un llibre que parla doncs, de la integració als Estats Units, dels negres, quan varen, l'any 57, quan varen, ja t'ho diré demà, varen introduir 9 negres en un institut de blancs. Llavors, això, el que va arribar a moure a nivell de manifestacions, això, manifestacions el que varen patir aquesta gent, com el que es va arribar a suspendre després durant tot un any, hi va haver-hi una revolta, el Ku Klux Klan s'hi va posar pel mig. Llavors, penso que va més enllà, és un llibre d'una literatura que ens explica història i penso que a nivell de llibre de contingut per treballar a instituts doncs penso que és meravellós a partir de 14 anys. Això. Els 14 anys. Llibres d'aquests que inclús toquen la fibra, que són tenen un rerefons o una manera també per saber doncs, entendre la vida important. No? És que els llibres, a part de passar-t'ho bé, has d'aprendre. Per mi és el més important. Si un llibre no m'ensenya, no m'interessa. Ha de portar, un llibre ha de portar. Sí, ja sigui a nivell emocional, pedagògic, històric... no sé, hi ha tantes maneres d'aprendre a través d'un llibre que m'ha d'ensenyar. De 10 a 12 anys, una literatura més potser atractiva a la vista, més color, més dibuix... No, tot és atractiva, la jove, totes són atractives. Totes són atractives. Sí, el que passa que hi ha unes que permeten més estar de cares, de seccions, i d'altres no tant. I aquí, bueno, aquí és un altre món per ells, perquè pensa que de 8 a 10 anys és quan més llegeixen els nens. Ja veuràs que tot aquest apartat d'aquí i així, cap allà, també és molta literatura per a aquestes edats. I aquí hi ha llibres molt especials, també. Per exemple, mira, el de la pel·lícula de la vida és un llibre que m'agrada moltíssim per l'actualitat que té, i és la història d'un desnonament. Llavors, la mare es queda sense feina i a partir d'aquí el fill més petit, com que no entén res, que li comencen a tallar la llum i totes les coses i el menjar i han de sortir un dia de casa, la germana gran li explica sempre que estan rodant una pel·lícula, que hi ha unes càmeres ocultes i que ella ha de somriure sempre davant de les càmeres i que ho està fent molt bé i que això de quedar-se sense llum és que forma part de la pel·lícula i així és com vas veient la tristesa i amb un molt de sentit de l'humor tota aquesta crisi que ha afectat a tantíssimes persones, una manera d'entrar a molts nens. A partir de 11-12 anys. Molt bé, i com no, la marca Vaixell de Vapor. Jo aquesta la conec molt especialment perquè de petit, a totes les escoles, és que potser jo me n'he llegit 50.000 del Vaixell de Vapor. Però hi ha molta competència, ara. Sí, no? Sí, home. Jo me'n recordo aquesta perquè és la que a l'escola sempre ens donaven. Tots els llibres del Vaixell sí, de Vapor. Sí, no, però hi ha molta cosa. Tenim el David Walliams, que ens agrada moltíssim de recomanar aquest escriptor, perquè agrada molt als nens, té un sentit de l'humor, té una moralina, té una tendresa... Bueno, tenen molta competència, competència. Molt bé. Anem seguint. Aquí trobem, doncs, més... Tenim més novel·la gràfica. Novel·la gràfica. Aquesta mainada de 8 a 10 anys, 10, 11, 12, i, bueno, és tot el món grec penjades. James Patterson és un escriptor que ens agrada molt de recomanar, perquè és que tronxes, als nens els hi agrada moltíssim, a partir d'uns 10 anys, i penso que val la pena de motivar. Aprofitar, de motivar. Els nens els agrada, nens que els agrada poc llegir, doncs, o que els agrada llegir però que els hi falta trobar un toc d'humor, doncs, bueno, és una eina que els hi pot servir, sí, si més no. Exacte, igual com el Quin fàstic de fama de l'Anna Manso, aquest n'és tan gràfic, però són unes històries que són molt divertides, i a més l'Anna Manso és una autora catalana, la qual doncs, m'agrada molt de promocionar, perquè ens agrada moltíssim a les nenes, sobretot. Llibres quilòmetre zero, també, una mica. Sí, molt bé, molt bé. Seguim, anem cap aquí. Sí. Tenim una mica contes i àlbums il·lustrats. Sí, i els de Ja Llegim. Això m'ho explicaràs perquè em crida bastant l'atenció, aquest títol del Ja Llegim. De fet, hauríem d'anar directament al Ja Llegim. Cap aquí, no? Havíem d'haver començat des de... Hem començat a la llibreria al revés, però, bueno, no passa res.
Un llibre comença al revés, què tal? Si algú, t'ho ha dit mai algú? Això només comença, els, comença japonesos, final, només els japonesos. Els japonesos. Això, eh? Això seria un spoiler important, eh, potser, depèn del llibre. No m'entendríem, bàsicament. Ja llegim vol dir que són, passem dels de lletra de pal i lletra lligada, que els nens necessiten llegir acompanyadament, i és quan diu ja llegim vol dir que el nen és autònom per primera vegada per agafar el llibre i llegir tot sol. Llavors aquí tenim tota una sèrie de llibres que amb molt poc text de amb lletra lligada, per exemple, veus que això és llibres que ja comencen a llegir ells, com llibres que ja comencen a tenir la seva lletra d'impremta, i això és que ells en principi són autònoms sense els pares i ho llegeixen. Però no ho pots dir, retorno al que hem comentat abans, que és una edat que és molt màgica també de poder llegir amb ells i es poden compartir lectures tranquil·lament, d'acord? És quan, per exemple, si hi ha un monstre, fas la veu de monstre, o un drac, solta el drac, i després, la princesa! No, i a nivell de descripció també, i diverses cosetes, sí, sí, és això, bàsicament. I, bueno, aquí més col·leccions de llibres per justament aquests nens que van creixent llegint 7, 8 anys, tranquil·lament, abans de passar als 10 a l'altre costat que hem vist. I llavors estem molt especialitzats en el que és l'àlbum il·lustrat. És una debilitat que té la llibretera important, aquesta. Llavors, per mi, la tria és molt difícil perquè me n'agraden molts i voldria mantenir-ne molts. I mantenir lleixes és un problema. És un problema, vegades, eh? Llavors, has de fer uns equilibris que bueno, tenen la seva part d'emoció, però bueno, hi són, d'acord? I hi ha llibres meravellosos, com aquest de l'Oliver Jeffers, de La nena dels llibres, que és un llibre preciós, que és una oda a l'amor pels llibres, a la lectura, a la imaginació, a les paraules, a tot. És un llibre que emociona. Si no el vegi des de casa, la veritat és que sí, és molt diferent de tots els que hem vist, sobretot per les il·lustracions, que vulguis o no criden l'atenció, eh? Sí, l'Oliver Jeffers és un il·lustrador que, bueno, que té molta obra i que ens ha encantat sempre des que el vam conèixer per primera vegada. I mira com acaba. La nostra és una casa on tot s'inventa i absolutament tothom hi pot entrar perquè la imaginació és lliure. Molt bé, ja hem llegit, ja sabem una mica doncs, de què va tot el tema aquest de la lectura. Ens anem cap a la literatura en castellà, més seccions que tenim aquí a l'altella. Sí, treballem molt el que és la narrativa en general i mira, ho tenim dividit en la secció catalana en aquesta banda i la castellana en aquesta. A part de que trobarem llavors alguna cosa barrejada, però diguéssim, tenim dos punts neuràlgics, els quals doncs, creiem que era important a nivell de que es veiés identificat una cosa amb l'altra. Llavors, aquí, a nivell de literatura castellana, doncs, ja, la selecció sí que la faig molt personalment, la veritat és que amb coses de lectors que m'han dit d'altres novetats que sé que he de tenir, i d'altres perquè jo, a nivell del que llegeixo, m'agrada tenir i crec que som és bona narrativa per als lectors i per a fer lectors, perquè no tota la narrativa és bona per a fer lectors. Per a fer lectors. Bueno, és el meu concepte, jo penso que hi ha coses que no s'han de tenir. De tota aquesta narrativa d'aquí, amb quina et quedaries o quin podries recomanar a la gent que ens està veient? Mira, doncs, per exemple, el Tiene que ser aquí, de la Maggie O'Farrell, que és un llibre que m'agrada molt i molt. És un llibre perfecte per l'estiu també, com tants altres, això també és cert. I llavors què fa? És la història d'una actriu que morta d'èxit, decideix abandonar-ho tot i endur-se el seu fill i anar-se'n totalment aïllada al mig d'Irlanda, allà on no va trobar ningú, en una masia i allà una casa, res, fora. I l'atzar farà que es trobi amb un nord-americà que ha anat a fer una feina a Irlanda, a buscar unes cendres d'un avantpassat, i aquí l'atzar farà que es trobin i ja comença la història, que són ells dos, però hi han passats, cadascú té un passat, i aquest passat és el que remou
les històries i els que els remoure ell. Depèn de com ha afectat un passat a un i l'altre. Quan hi ha un malentès o quan hi ha una cosa no dita, de vegades provoquen situacions... Mals entesos, situacions una mica complicades. De vegades és el no parlar tant i és molt bonic. La Maggie O'Farrell la recomano, però molt i molt, perquè no ha de ser en cap moment, en cap moment. Però te'n podria dir tants que... També el Volver a casa, que aquesta és una història preciosa d'una saga familiar africana. Llavors, a través dels anys, tu vas veient com ella, com va evolucionant els anys de l'esclavitud, com ells esdevenen esclaus i com van evolucionant com els negres a mesura. Sí, que també és molt bonic. Molt bé. Anem seguint, ens comentaves que aquí tenies una mica un barreig-barreig, no? Una mica no, barreig-barreig ordenat, eh? Ordenat. Per exemple, aquí tenim més literatura clàssica o col·leccions més especials, tenim Impedimenta, Acantilado, tenim narrativa històrica, els clàssics que ens fa Viena, del Cercle de Viena en català, que són molt especials i que ens agrada tenir una miqueta més apartats del que és la literatura actual. Saps? I això sí, aquí tenim la franja negra, romàntica. La negra és la més important, la zona més calenta, perquè avui en dia estem en un moment que es llegeix molta novel·la negra, molt de thriller, i això fa que s'ha de la novel·la negra potser és un toc més personal, no? O... No, pots llegir-ho sí? Qualsevol persona, perquè hi ha la novel·la negra més violenta i n'hi ha que no tant, com hi ha llibres que són molt més violents que de narrativa que d'altres, no tant. I aquí sí, hi ha una mica de novel·la romàntica, maternitat, creixement personal, filosofia... una miqueta d'assaig més variat, a tot nivell, aquí, una miqueta de biografies, alguna miqueta més de promoció, el que tenim damunt de les tauletes, història, tot apartat d'història, i ja ens n'aniríem al que és tota la narrativa catalana. Sí. Tota la narrativa catalana tenim aquí i bueno, que és un punt molt fort, també siguin nosaltres a Banyoles. A Banyoles es llegeix molt en català. Veig que aquí, de fet, els llibres poseu aquesta etiqueta, sí, l'Altell ens agrada llegir, recomanat. Sobretot destaquem aquest, mira, aquest que comentaves, precisament. També està en català, sí. Hi ha moltes cosetes. I bueno, hi ha alguns que desapareixen, justament. Mira, aquí voldria comentar-vos La sorra vermella d'en Santa Eulàlia, que justament això sí que és quilòmetre zero, totalment, sí. Mai millor dit, i és una lectura... Bueno, a mi m'ha encantat aquest llibre i voldria que se'l llegís tothom, perquè la història és, si bé és trista, alhora, doncs ell ho sap desgranar d'una manera que fins i tot hi posa un toc més optimista, i passa la postguerra, una postguerra molt dura, però ha estat molt ben documentat i sobretot el que està és que està magníficament ben escrit. Però és un molt bon llibre per a... Aquells que és molt agradable de llegir, eh? No, i és que a més, quan els lectors l'acaben, estan entusiasmats. Els hi ha agradat moltíssim aquest llibre i està agradant. Per tant, recomanadíssim, recomanadíssim. Molt bé, alguna secció més? Aquí tenim els llibres de butxaca. Sí. Jo... Hi ha una cosa que segurament que m'ho sabràs explicar molt bé. Per exemple, el llibre de butxaca. Això podria ser un llibre de butxaca? És un llibre de butxaca. Va, m'aguantes un moment al micro? Jo... Perquè vol tu... dir això? No vol dir això. No vol dir perquè això. Perquè aquí no és pas que m'hi caigui, que em diguin butxaca. Com definiríem un llibre de butxaca? El llibre de butxaca és un format més petit del que té el llibre normal, amb un paper més simple i més econòmic, no pesen tant com els altres, llavors això el fa que sigui més manejable i que te'l puguis emportar dins del bolso, i si tens una butxaca grossa, també. Pugem cap a dalt, perquè si a baix no havíem vist prous llibres, aquí dalt és que en tenim 500 més, o 1.000. No sé quants n'hi ha, prefereixo no saber-ho, de veritat, perquè em vindria una depressió. No. Aquí tenim més llibres, i tenim llibres molt... Jo crec que és una part molt atractiva, i la sala m'encanten a mi. I els nens, i joves, i adults també.
Tenim una secció de coneixement de llibre infantil, que és una temàtica que als nens els hi agrada molt. Molt, i és molt interessant. Poden conèixer, hi ha llibres d'animals, llibres del cos humà, d'astronomia, de preguntes, de buscar, de ciència, mil coses que els nens els troben la mar d'atractius i que és un altre món, un altre ventall per fer-se lectors. Sí, això, entres en un altre planeta aquí de la lectura. Tenim els còmics, a banda i a banda aquí, però també tenim una part molt important que jo hi crec molt i crec que els nens ho han de fer, que és a nivell artístic. A nivell artístic tenen perquè puguin pintar, fer manualitats i aprendre a dibuixar, tècniques. Doncs tenim tres lleixes, tant per conèixer diferents artistes com perquè ells aprenguin a manipular, el que sigui, el que faci falta. Ho intento potenciar al màxim, perquè penso que això és molt bo. Hi ha mares i pares que el còmic, aquestes, les vinyetes, per exemple, potser no els hi deu agradar tant que el nen llegeixi còmic que no pas un llibre. No sé si és lectura llegir un llibre que no pas un còmic. Hi ha el mite aquest de dir, el còmic no és lectura, no ets lector per llegir un còmic, en canvi un llibre sí. És veritat, no, això? Tot és lectura, Tot és lectura, i un àlbum il·lustrat és lectura, i un còmic sense text és lectura. Hi ha molts tipus de lectura i molts nivells de lectura, i és bo llegir. I avui en dia, tant com es tingui un llibre a la mà, no es té una pantalla al davant. Això és molt important. I tant com es té un llibre, un còmic a la mà, s'està aprenent, s'està llegint, i tant que s'està llegint. Més el que et penses, amb expressions, et fixes en el dibuix, que t'ho digui qualsevol amant del còmic, és un món el còmic, hi hauries d'entrar, perquè per adult també en tenim. I són una meravella, s'estan fent veritables obres d'art, i a través del còmic es fan molts lectors, i tant. El còmic, per exemple, jo per exemple penso en un còmic i la primera que m'és manga. És veritat això, aquest mite que diuen que... Que deus de ser d'una edat que... De Bola de Drac. Clar, i per això, però hi ha molta altra cosa. Hi ha més cosa, eh? Sí, hi ha molta altra cosa. I de Bola de Drac vull dir qualsevol tipus de manga japonès. Sí, sí, ja t'he entès. Conan i Naruto i el que vulguis. Bueno, ja hi ha molts nens que ens llegeixen això, però també tenim els clàssics, el que són els Astèrix, que... També, sí. Tintín. Els Tintins, els Yakaris per als més petits, s'estan fent còmics per als més petits, també tenim els Mortadelos, que també... També és un... El Mortadelo ja queda més a la banda del meu germà, i és una mica més... Però llavors aquí hi ha un salt, també, que llavors te'n vas a còmic d'adult, que el còmic d'adult és molt interessant i que s'està fent cosa molt, molt maca, i hi ha de tot, i és un altre món, sí. I jo aquí res, tinc una mínima representació de còmic d'adult, però realment qui llegeix còmic d'adult és que és un món. Anem seguint. Veiem un apartat interessant de viatge, també és lectura, de saber altres tipus del món, no? Bueno, no tot s'ha de basar en la lectura, sinó que hi ha manuals, i això entraria dins els manuals, les guies de viatge, quan vols viatjar, i ara que ve tant de gust... Ah, sí. Aquestes calors, sí, una mica la platja, si més no. La platja no necessites una guia, eh? Oh, no ho sé, perquè depèn de quina cala costa de trobar, eh? Bueno, hi ha de tot. Tenim cosa més local de Catalunya. Està bé. I hi ha un gran ventall. Jo penso que tenim una sortida de guies de viatge i de mapes, tant de carreteres com de muntanya, perquè pugui la gent estar totalment sortida i documentada. Ara tinc una pregunta. Tots aquests mapes que veiem, tots aquests llibres de viatges que comentaves, això si et poso un GPS al costat, què m'hi dius? Ah, tu mateix, però la guia no t'explicarà pas el que diu el GPS, No? No. Els llocs que pots anar i... Bueno, t'ho pot dir, però esclar, l'explicació, la documentació històrica que et dona una guia, es viatja molt en guia, encara. Es viatja molt. No tenia ben bé aquesta percepció, que encara es viatgés molt. Saps el mapa aquell que et desplegues i t'ocupa tot el cotxe? Això encara n'hi ha d'aquests. Una cosa és un mapa i l'altra és la guia. Sí, però si vas a l'estranger i te vols organitzar les vacances, poc pots anar amb un GPS. Jo almenys dec ser de la vella escola, llavors has de desplegar el mapa i has de dir, doncs aquest poble, aquesta carretereta, m'agradaria anar per aquí, per allà. Tens una visió molt més global quan tens un mapa al davant.
I sí, es venen mapes, evidentment no se'n venen tant com altres anys, com temps anteriors, però la guia de viatges sí. Sempre s'ha de tenir una petita guia al cotxe. Sí, sí, va demanar. Si pot ser, vaja. Sí, exacte, si pot ser, i tant. I també hi ha literatura de viatge, que el nivell de literatura de viatges, doncs de vegades és un viatger que ha viatjat en un país o una illa o una ciutat i doncs parla d'aquest lloc i fa que assaboreixis més també el viatge. I de vegades, si no pots viatjar, també pots llegir i estàs viatjant amb... Ah, sí, això sí, això sempre, eh? Vale? Sí, sí, hi ha diverses. Aquí podríem entrar una mica al tema de les tres bessones, no? Que surt la bruixa avorrida i ens envia un compte, això, almenys per la meva infància... Podria ser metafòricament, podria ser això. Sí, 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 perquè, escolta'm, et fiques dintre un llibre i has de resoldre el dubte d'aquest llibre. Era fantàstic, aquests dibuixos jo els trobava excel·lents. Sí, sí, realment és que ets d'una època, tu, eh? Sí, sí. I tant. Escolta'm, continuem. Manualitats, gastronomia, una mica de cuina més important. Això també ho tenim, i també tenim aquí, doncs, el que és la gastronomia, que tenim postres, aliments aquests més saludables que avui... S'han posat de moda els llibres de cuina, o és la meva percepció errònia? No, han estat sempre de moda. El que passa que sí que és cert que es fan uns llibres de cuina maquíssims, amb unes fotografies que només veure la fotografia vols fer aquell menjar i menjar... Que normalment quan el fas, de vegades, hi ha una mica de diferència amb el que surt a la foto. No, no, ho has de fer bé tu, ja està. Has de fer-ho tal qual te diu el llibre. I si el llibre és bo, te donarà bons resultats. Sí, t'has de posar a la cuina, has d'aprendre a cuinar. Fem programes de cuina. A mi m'agrada molt un que es diu les putes receptes de la iaia. No sé si us l'han demanat, aquest. Sí, però no considero't un llibre de cuina. No és un cuina. La poses un mal exemple, que a més aquest llibre el trobo torrendo, sí, per no? Jo l'he llegit un parell de cops, bueno, quatre receptes, i la veritat és que sí que de vegades és curiós de llegir, si més no, eh? Bueno, no és un llibre de cuina, té el seu públic, perquè ja va de tenir... És la manera que diu les coses, segurament. Bueno, però no és un llibre de cuina, això. Aquí segur que no et queda tal qual te diu ell, la receta. Ah, no, això estic d'acord, estic d'acord. Parlar d'un llibre de cuina, doncs, és parlar de jo què sé, d'un llibre, doncs, de cuina, per exemple, persa, per exemple, que té, guita, quines receptes que veus aquí, que t'entra una gana terrible, això. Vale? I ara que està tan de moda menjar tan saludablement, aquest de les delícies d'ELA, que són, bueno, és un llibre que a mi... Aquí ja veig més verd, eh? Però hi ha de tot, però és més saludable aquest. I és un llibre que és molt, molt especial. I a veure, va, que us buscaré una recepta ben xula. Un postre, alguna crema. Ara he vist cremes. Ara que fa aquesta calor, de vegades una bona crema... Sí, és que hi ha moltes cosetes, en fi. Res, aquí deu haver-hi postres al final. Però tens gelats, batuts, etc. Amb una Thermomix, pim-pam, això està fet. Una Thermomix també, vale? Escolta, a veure... De vegades t'ho diu allà, és com un llibre, allò t'ho diu pam-pam-pam, m'ho poses... No, però escolta'm, jo crec, també estic d'acord que un bon llibre, que hi hagi unes bones il·lustracions, una bona manera d'explicar, doncs ho pots fer sense la Thermomix, també. Anem seguint, tenim disseny, i una part que diu ens cuidem, no sé si ben bé té relació amb la gastronomia o no. Sí, a vegades les lleixes no poden anar juntes per qüestió que no es poden moure, però bueno, mira, tenim arquitectura, disseny, il·lustració, fotografia i una mica de cinema i fotografia. I després, aquí també tenim la part més d'art, de la llibreria per adult, i ens cuidem vol dir, doncs, a nivell de salut, no? Quina dieta seguirem, antienvelliment, els smart foods, iridologia, com curar la vena, anti-aging, ioga, córrer, pells, el que puguis imaginar i més. Sí, sí, sí. És això, ens cuidem. I aquí tenim una miqueta un apartat, després abans cuidem de música i de llibres de memòria per a la gent gran. I tenim un apartat de local, de Banyoles, i damunt d'aquest apartat local tenim una mica de còmic de Dulu. Un apartat només de diccionaris i gramàtiques, i acabem amb les motxilles de... Per posar-hi tots aquests llibres que hem vist. Uns quants llibres. Uns quants. Almenys, sí. I també tenim una petita secció de poesia, teatre i llibres per... de lectura en anglès i francès, i guies de camp, d'ocell, de... Animals i tota la... Etcètera, sí. I una mica aquesta és la llibreria, és tot el que heu vist. Tenim una altra planta, aquesta planta s'hi fan exposicions habitualment,
de tota mena. Poden ser d'il·lustradors, de fotografia, de pintura, depenent del... Com un museu, quasi bé, no? Bueno, una sala d'exposició. Una sala d'exposició. Sí, un museu, potser faltaria algun Barceló, o algun Monet, alguna cosa d'aquestes, vale? I bàsicament... Molt bé. Anem-hi? Vinga, som-hi. Molt bé, doncs, escolta, Mirena, la sala d'exposicions està bé per fer aquí una mica de... Aquí, més es pot dir-vos una cosa, sí. Abans on teníem l'apartat aquest de coneixement i de viatges i d'art, d'arquitectura, és on fem nosaltres les activitats, que són les presentacions, els contacontes, clubs de lectura... I tot el que et puguis imaginar que fem a la llibreria i més. Llavors, aquesta sala, a part de sala d'exposicions, també fem de vegades activitats literàries de promoció de la lectura una miqueta més minimalistes, no? Coses molt més petitones, que sabem que no ocuparem el baix o que, tenim, o que no podem desocupar la sala perquè hi tenim una altra cosa, que tenim més sortida de gent, i ho fem aquí dalt, això també. Ara tenim aquesta exposició, que són de fotògrafs de Banyoles, que està ja a punt de sortir, i han fet una exposició preciosa, d'unes fotografies molt originals, totes elles, i llavors també convido-te que, si volen venir-ho a veure, perquè queden molt pocs dies perquè es tregui. Doncs venir a veure aquestes fotografies. Molt bé. I sobretot de fotògrafs banyolins, eh? Això és important destacar, els de la casa. Exacte. Molt bé, Irene, de la llibreria L'Altell, estem molt contents que ens hagis deixat entrar per veure aquesta llibreria, que potser, parts de la llibreria que potser molta gent tenia desconeguda, i és interessant, doncs, com que la coneguin i que vinguin i que sàpiguen que puguem gaudir d'uns bons professionals del món de la lectura. Gràcies. Que vagi molt bé, ens anem veient, i que la lectura visqui molts anys. Gràcies. Que vagi bé. I vosaltres, doncs, ja ho sabeu, si us agrada llegir, si voleu inspeccionar més el món del llibre, doncs aquí a la llibreria L'Altell tenim grans professionals del sector. Que vagi molt bé, gràcies per la vostra confiança. Fins a la pròxima edició.